Continuem amb la resolució de problemes utilitzant sistemes. Anem a un segon tipus de problemes que moltes vegades es presenten com a petits enigmes. Són els problemes d'intercanvis. Diu, calcula quants diners tenen la Judit i el Pepe. Judit i Pepe, que són exalumnes de la nostra escola, per tant, un record per ells. Diu, si la Judit li dona 200 euros al Pepe, els dos tindran els mateixos diners. En canvi, si fos el Pepe qui li donés 100 euros a la Judit, llavors el Pepe tindria 7 vegades menys diners que la Judit. Molt bé, com sempre o com moltes vegades, jo sóc fan de les taules, anem a recollir totes les dades en una taula. Aquí ho tenim. Inicialment no sabem quants diners té la Judit, per tant direm que té X euros, i no sabem els diners que té el Pepe, per tant direm que té Y euros. Anem a la primera situació, diu si la Judit li dona 200 euros al Pepe. Què passa si la Judit li dona 200 euros al Pepe? Doncs que si li dona aquests diners, la Judit perdrà diners. És a dir, ja no tindrà X, sinó que tindrà X menys 20. I el Pepe els guanya aquests diners, per tant ja no tindrà Y, tindrà Y més 200. Diu que en aquest moment els dos tindran els mateixos diners, per tant podrem igualar aquestes dues expressions i tenir així la nostra primera equació. D'acord? Molt bé. Tornem a començar, ara és el Pepe qui li dona 100 euros a la Judit, per tant la Judit guanya 100 euros, ja no tindrà X euros, sinó que tindrà X més 100. En canvi, el Pepe, com que li dona, els perd, ja no tindrà Y euros, sinó que tindrà Y menys 100. En aquest moment, per poder igualar les dues quantitats, ens diu que el Pepe tindria 7 vegades menys diners que la Judit, o el que és el mateix. Si agafo els diners del Pepe i els multiplico per 7, tindrem els diners de la Judit. D'acord? Els diners de la Judit són 7 vegades els diners del Pepe. I ara ja podem establir les nostres dues equacions que ens permetran resoldre el problema. La primera és, aprofitant aquesta igualtat d'aquí, que els diners de la Judit, X menys 200, és igual als diners del Pepe en aquesta situació d'aquí, Y més 200, i per la segona situació, que X més 100, que és el diner de la Judit, serà 7 vegades els diners del Pepe, és a dir, Y menys 100. En aquest tipus de problemes, potser el primer pas seria donar-li aspecte de sistema, és a dir, posar a l'esquerra les X i les Y i agrupar els termes independents a la dreta. Així ho he fet. En aquest cas, aquest menys 200 l'he passat a l'altre cantó positiu i la Y a l'altre cantó negatiu, o el que recordeu, sumem o restem la mateixa quantitat als dos costats de la igualtat. I en aquest cas aquí he desenvolupat parèntesis 7 per Y, 7Y i 7 per menys 100, menys 700. Molt bé, continuem donant un aspecte de sistema. Ja tindríem la primera equació, X menys Y és igual a 200 més 200, és a dir, X menys Y és igual a 400. I en aquest cas aquí restem 100 als dos costats de la igualtat, o aquest 100 que està positiu passaria a negatiu, i aquest 7i que està positiu passaria a negatiu. Per tant, ja tenim les dues equacions. Aquí les teniu, X menys Y és igual a 400, X menys 7i és igual a menys 800. En aquest cas es resol per reducció, multiplicant la segona de les equacions per menys 1 per tal de poder eliminar les X. Aquí teniu com quedaria, menys 1 per X, menys 1 per menys 7i, més 7i, i menys 1 per menys 800, que donaria 800. Sumem les dues expressions, les X en van, de I ens quedarien 6, perquè 7 menys 1 donarien 6, i 800 més 400, que donarien 1.200. Aquest 6 que està multiplicant passa a l'altre cantó dividint, o el que és el mateix, dividint entre 6 als dos costats de la igualtat, i com a resultat ens donaria 200 euros, que si ens fixem a la taula correspon als diners del Pepe. Molt bé, un cop tenim els diners del Pepe, necessitem calcular els diners de la Judit, podríem anar a qualsevol de les dues equacions, però evidentment la primera és una miqueta més fàcil, X menys Y és igual a 400, com que la Y val 200, aquest 200 passaria sumant a l'altre cantó, la Judit tindria 400 més 200, que són 600 euros. Per tant, ja ho tenim, ja podem donar resposta al nostre enigma. Podríem dir en aquest cas que la Judit té 600 euros i el Pepe té 200. Podríeu comprovar substituint aquí que tot funciona correctament i, per tant, ja hem resolt aquesta mena de petit enigma sobre diners, de que la clau per resoldre aquest tipus de problemes és entendre que si un li dona a l'altre,
El que dona perd diners, per tant haurem de restar, i el que rep guanya diners, per tant li haurem de sumar aquesta quantitat. Molt bé, ens veiem a propers vídeos amb altres tipus de problemes de sistemes.